Una trinchera pròpia. Doncs dit això, benvingudes a l'últim capítol d'Una trinxera pròpia, un podcast sobre periodisme, feminismes i internacionalismes. Moltíssimes gràcies a tothom per haver vingut, moltes gràcies a la Bon també per acollir-nos avui aquí per gravar aquest capítol en directe. Moltes gràcies, Txell, Mònica, benvingudes. Moltíssimes gràcies per ser aquí, per participar en aquest últim capítol. Bé, bona tarda. Abans de presentar a les convidades de luxe que tenim avui, volíem fer-vos una petita falca de qui som nosaltres. Nosaltres som l'Anna Enrec i l'Andrés Arnal, som membres de Yemaya Revista, un espai comunicatiu que ens centrem en narrar els processos migratoris i la vulneració de drets humans sota una perspectiva de gènere. La veritat és que estem molt contentes de ser avui aquí, de trobar com aquests espais, no? Per poder parlar de l'ofici, del que ens inquieta, d'aquestes noves narratives, no? Que a vegades parlem, però de què significa això i de què implica com canviar aquests enfocaments i aquestes veus, perquè al final els mitjans de comunicació, no? El mateix periodisme o inclús els continguts que es creen a les xarxes socials impliquen, no? Com un canvi de l'imaginari col·lectiu que tenim, i llavors veure com ho podem fer des del periodisme i quines són les veus que es posa l'altaveu i tot plegat, i també fer-ho des dels feminismes i també des del periodisme local, que és una mica en el que ens hem centrat en aquest podcast, que hem parlat amb periodistes locals de 6 països diferents, de països que estan en conflicte, per veure com elles mateixes, com a periodistes, dones i locals, expliquen, no? Què és el que passa als seus països i com ho narren des de les seves pròpies llars. Exacte, i més enllà del podcast, jo continuo amb la meva falca. Ens podeu seguir a les nostres xarxes socials, podeu visitar la nostra web, yemayarevista.com. Allà fem molts projectes en diferents formats, estem fent un documental, estem fent un fotollibre, tenim molta premsa escrita. Bé, podeu seguir-nos, podeu fer-vos sòcies, però avui, com deia l'Anna, estem aquí per gravar l'últim capítol d'aquest podcast. N'hem fet 6, com comentava, i ho volem fer amb 2 convidades molt especials que ens expliquin la seva vivència. Abans d'això, volíem explicar, el podcast el publicarem a partir de la setmana que ve, ja farem també publicitat perquè ens escolteu, i aquest serà l'últim capítol, i volíem explicar d'on ve el nom d'Una trinxera pròpia, i és que fem referència a l'assaig de Virginia Woolf, Una habitació pròpia, no? Que volia com trobar un espai, una habitació en aquest cas, on les dones tinguessin com el seu espai per crear, per narrar, per relatar-se, per explicar-se. Llavors ens hem apropiat una mica, no? Des del món del periodisme, doncs per veure com des d'aquests espais i des d'aquestes veus nostres com expliquem què és el que passa al món, que normalment no és des de les mirades hegemòniques, no? Que s'ha fet fins ara. Llavors, per saber una mica això. I només comentar també que, ja escoltareu també, si voleu, els altres capítols, però que cada un l'hem centrat en un país diferent, i això hem parlat amb periodistes locals, i són periodistes de la República Democràtica del Congo, d'Haití, de Filipines, de Burkina Faso, Palestina i Mèxic. I això, llavors l'últim capítol, per voler-lo fer en directe també amb 2 convidades de luxe, com dèiem, que moltíssimes gràcies, perquè abans us ho deia, però són les 2 de les grans referents del periodisme i periodisme internacional a Catalunya, així que benvingudes. Potser tothom ja les coneix, però per fer una mica una presentació breu, si hi ha alguna cosa que em deixo que no és prou precisa, m'ho dieu, Però bé, primer, la Txell Feixas, ella és periodista, ha treballat com a corresponsal a l'Orient Mitjà des de Beirut, al Líban, per TV3 i per Catalunya Ràdio. Ha cobert la guerra contra l'estat islàmic a l'Iraq, la caiguda del califat des de Rojava, les marxes pel retorn a la Franja de Gaza, entre d'altres esdeveniments de primer ordre de la zona. És autora dels llibres Dones valentes i aliades, els 2 publicats en l'editorial Ara Llibres,
i també va rebre el Premi Nacional de Periodisme l'any 2024 i juntament amb l'Oriol Andrés, la Txell és directora de la sèrie documental Dones en lluita, que podeu trobar a 3cat, entre moltes altres coses. I la Mònica Bernabé, també periodista, va ser corresponsal freelance a l'Afganistan pel Mundo durant quasi 8 anys. Quan va tornar va fundar l'Associació pels Drets Humans a l'Afganistan, una entitat que va presidir durant 15 anys. També ha treballat com a periodista a Itàlia i en l'actualitat treballa al diari Ara, a la secció d'investigació i de grans reportatges del diari, on treballa temes socials, no? Principalment de l'àmbit català, però també segueix tenint vincle amb l'Afganistan. I és autora dels llibres Afganistan, crònica d'una ficció i de Crònica d'un fracasso, Afganistan, la retirada, els dos publicats amb l'editorial Debate, i també ha rebut diversos premis i reconeixements, com ara el Premi de Bones Pràctiques de Comunicació No Sexista de l'Associació de Dones Periodistes de Catalunya el 2016 i també el segon Premi de Montserrat Roig de Periodisme Social l'any passat. Així que benvingudes i ara sí que podem començar, si voleu, una mica amb les preguntes. Val. Bé, la primera pregunta és obligada, segurament us l'han fet molts cops, i és per què vau decidir dedicar-vos al periodisme? Doncs jo la veritat no sóc una periodista de vocació, jo no sóc la típica periodista que des de petita volia ser reportera, ni molt menys. De fet, jo anava molt despistada pel món, fins al punt que quan vaig fer la selectivitat i has d'escollir carreres, jo vaig escollir periodisme i turisme. Imagineu-vos que despistada que anava. Bàsicament perquè a mi m'interessava, el que jo volia era viatjar, em cridava molt l'atenció als anomenats països del tercer món i bàsicament volia anar per comprovar si allò que es deia que passava allà era cert o no era cert. Volia veure amb els meus propis ulls, no? I per sort vaig escollir periodisme perquè jo crec que s'ajustava més al que a mi m'agradava, no? Explicar aquestes realitats llunyanes que desconeixem i aquestes injustícies que moltes vegades no tenim constància, no? Bé, en el meu cas, gràcies a tots per ser aquí, felicitats pel projecte que esteu tirant endavant, molt necessari, ara més que mai. Jo, com la Mònica, tampoc ara podria quedar molt bé de volia ser corresponsal dels anomenats de guerra des de que vaig néixer, no és veritat. De fet, com ella, quan encara fèiem selectivitat, llavors BUP i ESO, BUP i COU, la meva professora de filosofia em va veure tan perduda que em va dir, tu, què? I dic, jo és que faig lletres però m'agradaria fer arquitectura, i malament. O volia fer criminologia perquè llavors es va estrenar CSI aquella època. I clar, anava molt perduda i em va dir, escolta, cada dia l'endemà de fer un programa a Ràdio Vilafranca, jo em vaig enamorar de la ràdio al meu poble, Sant Joan de Mediona, ràdio local, era un lloc de socialització dels adolescents d'aquella època, però em vaig enamorar del mitjà i llavors vaig anar a parar a Ràdio Vilafranca i allà aquella dona em va dir, l'endemà de fer el programa ben radiant, explicant a tothom què heu fet el dia abans, potser el periodisme és la teva sortida. I jo vaig dir, però és que és només un hobby. I em va dir, què més vols que dedicar gairebé bona part de la vida a una cosa que t'agrada, no? I va ser el més encertat. Vaig estudiar periodisme a l'Autònoma, vaig anar a parar a Catalunya Ràdio, allà em vaig dedicar a la ràdio i Beirut, quan vaig optar a la corresponsalia, doncs em va obligar a fusionar-me amb televisió. Sempre dic però que la ràdio és el que em mou realment el cor. I allà, doncs, bé, havia fet periodisme econòmic 10 anys i anant a Beirut em va explotar el cap coneixent el que era fer periodisme internacional, més humà, més de pell, i de les donasses que vaig trobar. I, per tant, la meva obsessió des d'aquell moment va ser explicar petites, grans històries humanes, però no per explicar-les només, sinó perquè m'expliquin el món i també amb una visió, una mirada de gènere que jo no havia tingut, segurament perquè sempre havia seguit homes explicant històries d'homes adreçats a homes i potser quan vaig arribar al Líban va ser el que més em va impactar, no? Tot el que no coneixia perquè no m'havien explicat, llavors com a propòsit em vaig plantejar que jo volia explicar allò que a mi no se m'havia explicat. No? I què és el que us agrada més o el que valoreu més de l'exercici del periodisme? Bé, jo suposo que la capacitat, el compromís i una mica la responsabilitat d'explicar el món, no? A través d'un periodisme potser just, un periodisme amb mirada crítica, un periodisme ara reclamem de pau, però amb la Mònica n'hem parlat molts cops, hauria de ser el periodisme normal, no hauríem d'etiquetar-lo com a periodisme de pau, però n'estem fent un tan diferent sovint que cal reivindicar-lo. I per mi el més bonic és, sabent que no podem canviar el món,
sí tocar algunes consciències. No? Per mi el més gratificant quan fas una crònica o escrius un llibre és que la persona surti d'allà diferent a com hi ha entrat, no? I que es plantegi, això existeix, què puc fer per saber-ne més? O vull ajudar, no? A intentar apretar aquests botonets que a vegades són tan complicats. No? Sí, jo també, no? Fer pensar a la gent, fer reflexionar, fer plantejar-se qüestions, generar interès, no? Per coses que inicialment potser no ens interessaven per a res, i sobretot això, no? Trencar esquemes, que moltes vegades jo crec que llegint reportatges o veient reportatges se'ns trenquen esquemes, no? Més enllà de, lògicament, fiscalitzar el poder, perquè jo crec que és fonamental, i evitar que la societat pugui ser manipulada, no? Que jo crec que un dels principals objectius del periodisme és evitar que la societat pugui ser manipulada i que no ens venguin un discurs i el comprem sense qüestionar-nos absolutament res. No? Però com bé ha dit la Txell, cada vegada és més difícil doncs, fer aquest clic, no? A la gent, primer que la gent s'interessi, no? I el problema de la immediatesa, no? Que tot ha de ser publicat de forma immediata, aquesta velocitat dificulta realment fer, des del meu punt de vista, un periodisme de qualitat. Sabem que és una mica difícil, però us volíem demanar, volíem aprofitar que estàveu aquí, perquè ens expliquéssiu una miqueta el context o un resum de com està actualment la situació al Líban i a Afganistan. No sé si... Començo jo per Líban, a tot deixo Afganistan, no? I així ens ho repartim. És un gust també tenir-la, la Bernabé, aquí, perquè per mi és una referent. Quan ningú mirava en Afganistan, tot i que jo ara hi estic especialment interessada, ella hi vivia quan era molt complicat fer-ho i ens ho va explicar durant molts anys. I crec que és de les poques dones que tenim al voltant que ho ha fet i que pot parlar amb coneixement de causa. No? Pel que fa al Líban, jo allà hi vaig estar 6 anys, com per TV3 i Catalunya Ràdio, realment allà, malauradament, aquest país està en una reconstrucció constant, ja des de la Guerra Civil, que se'n veuen cicatrius a cada carrer de tot el país, no fa tant, acabaven el 91, però després hi ha hagut crisi econòmica, política, la pandèmia, l'explosió al port i ara la guerra contra Israel, que en poc més d'un any va matar 4.000 persones, 1 milió de desplaçats. Per tant, aquesta reconstrucció i recuperació eterna s'ha allargat ara. I bé centrats ara mateix políticament en com encaixar la milícia de Hezbollah, debilitada a nivell de lideratge, va matar Hassan Nasrallah, també políticament els nous poders amb un nou president i un nou primer ministre estan arraconant aquesta milícia xaïta, també militarment el 90% dels arsenals que tenia aquest grup estan destruïts, socialment té suport però en té menys, per tant el panorama d'aquest país està canviant totalment i a banda de centrar-se en com encaixar tot aquest moviment, aquest trencaclosques, centrats també en com recuperar-se econòmicament en una societat que està molt castigada. I enmig de tot això, la població, com sempre, que molta gent diu que és un estat fallit, el Líban, que ningú s'explica com la gent sobreviu, com ho fa quan visites el país, perquè sembla que tot inexplicablement funciona, ells al final ho pateixen i els dius que resilients sous i et diuen és que no volem ser resilients, volem viure amb tranquil·litat d'una vegada, cosa que no els passa. Aquest és el context una mica del Líban ara mateix. Doncs la situació de l'Afganistan, com la majoria de gent sap, l'agost del 2021 els talibans van tornar al poder. Durant unes quantes setmanes l'Afganistan va interessar a tothom i ara l'Afganistan és un país que no interessa a ningú ni apareix enlloc. Sembla com si els problemes s'haguessin solucionat i no. La situació cada dia és pitjor. Els talibans continuen al poder, ells són els amos i senyors de tot, ells ho decideixen tot. Quan van arribar al poder totes les legacions diplomàtiques van ser evacuades i cap ha tornat, cap ambaixada occidental ha tornat excepte el Japó. Per tant, la presència internacional també s'ha reduït moltíssim. Les fronteres estan tancades, sortir de l'Afganistan és molt difícil. També hi ha un bloqueig econòmic. Des d'Occident s'han establert sancions contra el règim dels talibans.
que d'altra banda també estan estrangulant a la població civil, perquè, per exemple, fer una transferència bancària, no es pot fer actualment una transferència bancària a l'Afganistan, per tant hi ha més pobresa que mai. I els talibans, que són uns fanàtics islàmics, que ells diuen que es basen en l'Alcorà, però no sé quin tipus d'Alcorà es basen, han establert les seves pròpies normes per bàsicament controlar tota la població. I a més els talibans, quan van arribar al poder, es van quedar amb totes les armes i vehicles de l'exèrcit i de la policia afganesa que els havia proporcionat Occident, amb la qual cosa els talibans ara tenen més força que mai. I tot això gràcies a la gran contribució d'Occident. I aquests contextos de violència que explicàveu tant al Líban com a l'Afganistan, de quina manera diferenciada afecten sobre les dones? En el cas del Líban, segurament molts en el marc imaginari que tenim us vindrà com un país dels més avançats de la regió i segurament ho és en moltes coses, però encara hi ha, respecte a la dona, moltes desigualtats i sobretot això es dona perquè tant el poder polític com el religiós van molt de la mà en aquest país. Hi ha 18 confessions religioses, 18 sectes que actuen gairebé com a partits i no hi ha un codi civil com a tal, sinó que hi ha 18 codis religiosos diferents. Com a exemple, cada un d'ells marca l'edat a partir de la qual una nena es pot casar. Hi ha algunes faccions que la situen als 9 anys, a partir del qual una nena la poden donar en matrimoni, o un altre diu que a partir que tenen la menstruació o que tenen uns primers símptomes de pubertat. Per exemple, una dona al Líban, si es casa amb un home estranger, els seus fills no hereden la nacionalitat, no poden tenir la nacionalitat libanesa. En canvi, si un home es casa amb una dona estrangera, sí. O en qüestió de divorci o herència, la dona sempre surt molt mal parada, no? Però aquesta és la part negativa, com sempre, també ara, després de la guerra, o mentre hi ha la guerra amb Israel perquè no està res acabat, doncs les dones són les que continuen en primera línia, no? També ara, després d'aquest conflicte, són elles, amb diferents moviments feministes, les que estan donant la primera assistència tant porta a porta, la d'emergència, com pensant solucions a llarg termini, tant a nivell legal, assessorant col·lectius més vulnerables, però també a nivell psicosocial, pensant en curt, pensant en llarg. Per tant, les dones que ja hi van ser a la primera guerra del Líban, el 82, continuen sent a primera línia malgrat el sistema vulgui esclafar-les, no? Això en el cas del Líban. Bé, perquè fa la situació a l'Afganistan, encara que no es parli, la situació és terrible. Amb l'arribada dels talibans al poder, el retorn dels talibans al poder, he de dir que ja abans de l'arribada dels talibans la situació era terrible. La violència contra les dones a l'Afganistan és una violència estructural i generalitzada i normalitzada, que jo crec que és el pitjor. Sobretot la violència dins del si de la família està normalitzada. Això ja abans que arribessin els talibans i ara amb els talibans tot això encara queda més amagat del que ja estava. I a més els talibans s'han apartat a les dones de la vida pública. Les dones han estat expulsades de totes les feines qualificades, han prohibit també l'educació a les nenes a partir dels 12 anys, o sigui, les nenes només poden estudiar educació primària, a partir d'ESO ja t'has de quedar a casa, lògicament tampoc pots anar a la universitat. D'altra banda, una dona no pot ser atesa per un metge home, que això és un gran problema a l'Afganistan perquè hi ha poques doctores i poques infermeres, amb la qual les dones no tenen qui les atengui als hospitals. No poden viatjar soles, han d'anar sempre acompanyades per un home de la seva família, no poden sortir del país soles, han d'anar, si volen, si poguessin sortir del país, que això ja és una quimera, haurien d'anar amb un home de la seva família. Jo diria, no m'agrada fer comparacions, però jo diria que és un dels països més terribles per a les dones al món. I quan vosaltres éreu periodistes corresponsals, vau patir vosaltres discriminacions, ja sigui com a bo com a dolent, vull dir, discriminacions per part com de menyspreu o de que no es volguessin donar testimonis a homes o dones,
o si no al contrari, sinó que fos més fàcil accedir a certs espais pel fet de ser dona. Es va notar alguna? Sí, jo crec que aquesta pregunta amb la Mònica sempre ens la fan molt. Una mica, potser les complicacions pel fet de ser dona, periodista, a Orient Mitjà, o en el seu cas a l'Afganistan, no? Jo sempre dic que hi tens problemes des del menyspreu més absolut per part d'alguns col·lectius, normalment d'homes, que t'ignoren absolutament. Després, complicacions més per accedir a llocs i alguns convois en zones de guerra, comprovava com tots els meus companys amb altres cotxes, vehicles anaven passant i nosaltres al final vam acabar sabent que era perquè jo liderava aquell equip i era una dona i molts soldats que estaven allà pensaven que millor que estigués a casa rentant plats, que ja em cansaria d'estar allà i tornaria. El que passa que al final som tossudes i amb paciència els guanyem i vam acabar entrant, però potser hores després, en el cas del país de la Mònica a l'Afganistan, ella també s'hi devia trobar, entrevistant un portaveu del govern, la condició amb armes en mà era no volem tenir una foto ni una imatge on hi hagi el cap del portaveu en si i la meva, perquè aparèixer en una foto amb una dona al costat per ells és pecat, humiliant, i aquesta era la norma, però és que a mi ni em mirava ni gairebé, vull dir, entre que parlava un altre idioma la comunicació era un desastre, no? Per tant, és complicat a vegades, o també fins i tot et tracten amb condescendència, que crec que això ben interpretat està bé, perquè pensen que tu no faràs cap reportatge bo o cap feina bona sent dona i després potser s'emporten una sorpresa, no? I et deixen accedir en pobra. La deixem passar perquè què farà aquesta? Doncs després potser se'ls diria en contra. Però per mi, tot aquest tipus de petits obstacles que amb paciència i a vegades una mica encabronada els superes, hi ha un avantatge grandiós que és ser dona. Almenys a l'Orient Mitjà és la gran avantatge, no? Perquè tens accés a una meitat de la població on la majoria de periodistes homes no poden entrar. Ja dic espais físics com poden ser maternitats o escoles clandestines a l'Afganistan o espais més íntims a Orient Mitjà, però també emocionalment, espais íntims mentals. La dona, quan parla amb tu en aquestes zones on el sistema les esclafa, et veuen com una aliada. Vull dir, tots fem d'altaveu de les persones que entrevistem, però en zones on la dona està tan oprimida, veure una dona que s'hi acosta davant amb un micròfon o una càmera o un bloc de notes, doncs perceps, si poses una mica d'empatia, que aquella persona connecta amb tu des d'un altre lloc, que és el de compartir una lluita o una causa o almenys confiar-te-la. En el meu cas, he de dir que els anys que vaig viure a l'Afganistan i els viatges que he fet posteriorment, realment podria comptar amb els dits d'una mà o amb menys dels dits d'una mà les situacions en què m'he trobat amb problemes, la veritat. Sí que en un parell d'ocasions la persona, l'imam al qual entrevistava, o no em volia contestar les preguntes o no em mirava a la cara, però m'és igual, mentre que em contesti m'és igual, o quan hi havia algun atemptat terrorista, tots els periodistes que cobrien l'atemptat eren homes i sí que la policia a mi m'ha escridassat dient-me que m'anés a casa, que feia jo al mig de l'atemptat fent fotografies o intentant entrevistar algú. Però més enllà d'això, jo crec que el fet de ser dona a l'Afganistan estrangera, periodista, jo crec que és un avantatge total. D'una banda, com ha dit la Txell, perquè pots tenir accés a llocs que un home periodista no podria tenir accés, com les maternitats o una casa on només hi hagin dones. D'altra banda, perquè és un país molt masclista i això també té la seva part bona, en el sentit que jo m'he presentat a la porta d'un ministeri perquè volia fer una entrevista, d'entrada lògicament no et deixen entrar, però després d'estar una hora davant de la porta sota el sol, llavors et comencen a dir que clar, és dona, està sota el sol, és estrangera, bueno va, deixem-la passar, que faci l'entrevista i marxi. El que també ha dit la Txell, això de que pensen que total, ets dona, ets tonta, no t'enteraràs, és igual que vagi, això també, aquesta és una carta que jo he jugat moltíssim. I després, en el cas de l'Afganistan, la capacitat per poder passar desapercebuda. Els anys que jo vaig viure a l'Afganistan hi havia un risc de segrest d'estrangers, per tant els desplaçaments per carretera tenien el seu risc.
per mi, com a dona, com a periodista dona estrangera, era més fàcil desplaçar-me perquè jo em podia posar un burca. No vol dir que et poses un burca i carretera i manta i ja està, les coses no són tan fàcils, però diguem que jo tenia aquesta carta per poder moure'm pel país. L'última vegada que vaig anar a l'Afganistan, que va ser a l'abril del 2023, els talibans em van denegar el permís de premsa, això vol dir que no em donaven permís per treballar com a periodista i em van convidar de forma educada a que marxés del país. No em vaig marxar gràcies a que com a dona, i com ara has d'anar completament tapada, ara les dones a l'Afganistan la nova moda és que has de portar una mascareta, encara que no hi ha coronavirus, doncs jo lògicament amb la meva mascareta no portava aquestes ulleres de color rosa, lògicament, que porto ara, doncs jo passava per afganesa perfectament. Per tant, a mi ser dona m'ha ajudat en tots els sentits. Jo crec que no podria haver fet la meva feina en molts sentits si no hagués estat dona. Inconvenients, lògicament, com a dona també tens algun inconvenient, no tot és meravellós, no? Que jo crec que és un inconvenient que tenim totes les dones a totes les parts del món, i és que tenim més risc de patir o abusos o una agressió sexual. Si aquest risc és més gran aquí, a casa nostra, doncs imagineu-vos en un país en conflicte on no hi ha llei ni hi ha ordre. Aquest risc s'incrementa moltíssim. I de fet, això era un dels meus principals temors, perquè jo a l'Afganistan sempre m'he mogut sola, i aquest és un dels principals pors que he tingut. Doncs jo què sé, si m'allotjava en un hostal, doncs jo era l'única dona allotjada a l'hostal, tot el personal eren homes, llavors no vol dir que hagi de passar res, però diguem que crides molt l'atenció, no? O durant els anys que vaig viure allà em vaig acompanyar moltes vegades a les tropes nord-americanes, el que es diu en el llenguatge periodístic, que té un nom molt lleig, que és empotrar-se, no? Amb una unitat militar. Doncs els petits campaments militars als quals s'hi anava, tots eren homes. Dius, ha de passar alguna cosa? Bueno, potser no, però en un campament militar on a la nit tot està a les fosques per evitar que l'ataquin els talibans, tu ets l'única dona en un campament on tots són homes i tots estan armats i tu ets l'única sense cap arma, doncs tranquil·litat no et dona, almenys. I volia agafar, lligat al que deies, que has fet el matís de periodista dona estrangera, perquè totes les periodistes locals que hem anat entrevistant, els hi preguntàvem que si elles han vist o notat diferències del tracte que reben elles com a periodistes locals respecte de les internacionals. I a vegades que han dit que elles tenen molta més accés a les fonts, però d'altres vegades també han dit que sí que noten molta diferència, que tenen molta més protecció i que se les tracta d'una manera diferent. Llavors, vosaltres heu vist diferències o com les heu viscut? Sí, jo crec que n'hi ha moltes, igual que quan et diuen ser dona al país que cobreixes periodísticament parlant, mai seràs una d'elles. O sigui, tu, pel fet de ser dona estrangera, ja portes una capa de protecció, i si a sobre ets periodista són dues capes de protecció, també respecte a les companyes d'ofici. Jo sí que crec que pel fet de ser del país, evidentment, tenen molt més accés a fonts moltes vegades, perquè tenen un coneixement del terreny que per anys que passem la Mònica i jo als llocs no és com si tu has nascut en aquell país. Jo crec que és una de les coses que també has d'assumir humilment quan estàs a un país que no és el teu, que els locals, igual que els fixers, els periodistes, doncs, si fan bé la seva feina, la capacitat de fer-la millor és evidentment real, és així, no? Però jo sí que noto que pel fet de ser dona periodista i estrangera et dona un nivell de protecció davant de moltes hostilitats que és real, encara que també passa a ser el blanc de molt altre tipus de violències, com segrestos o com... Vull dir que hi ha diferents tipus de perills per uns i altres, no? Però crec que majoritàriament on jo m'he mogut, pel fet de ser estrangera, m'he sentit com més envalentonada per poder fer coses que potser els locals no poden fer perquè poden tenir més conseqüències, no? Sí, jo també crec que les periodistes locals tenen, lògicament, més accés a fons, però jo crec que també un desavantatge és que tu has d'informar sobre el teu propi país i moltes coses ja les tens normalitzades.
Llavors, les coses no et criden l'atenció, que és també el que ens passa a nosaltres aquí, no? Que trobar històries de vegades, com ja ho tens tan normalitzat, no dius on està la notícia, no? I de fet a mi em passava, jo quan ja portava anys a l'Afganistan, doncs arribava un periodista espanyol i deia, ostres, no, això passa aquí a Kabul. I jo pensava, doncs sí, doncs el veig cada dia. I jo no havia prestat atenció perquè és que com ja estava acostumada a veure determinades coses, doncs ja no veia la notícia, no? Llavors aquesta mirada estrangera i que també et serveix per comparar amb la teva realitat aquí i què pot interessar aquí, no? Jo crec que és important, no? Però almenys a l'Afganistan, jo parlo de l'Afganistan, que és el país on més he treballat i que conec, si lògicament una periodista estrangera té moltes més facilitats. Jo dubto que una periodista afganesa, si s'allotgés en un hostal, no sé si la deixarien sola, que es presentés sola, no sé si la deixarien allotjar-se'n. A mi en cap moment m'han posat cap problema, no? De presentar-me sola en un hostal i allotjar-me allà, no? Bé, i fins i tot també, Mònica, el nivell de represàlies que un local pot tenir si publica depèn què. Vull dir, sent estranger moltes vegades pots explicar temes que del teu propi país no explicaries perquè segurament no s'atreviran si ets de fora, no? Però si ho fa un local doncs pot des de que el treguin, que l'acomiadin, que l'empresonin, que desaparegui, que fins i tot el matin per fer una feina que a nosaltres no ens passarà cap tipus de factura, no? Les obsessions de Yemaya és incorporar com aquesta perspectiva de gènere, no? Tots els temes que puguem fer, però entenem com posar aquesta perspectiva de gènere no només parlant de dones, que també, però posant-la també parlant de quotidianitats, parlant de resiliències, parlant des dels espais privats també, de què passa el dia a dia, no? I que no sigui sempre aquesta dicotomia de les dones o són víctimes o són heroïnes. Com es podria revertir això en els mitjans de comunicació perquè s'inclogui aquesta perspectiva? O creieu que ja s'inclou? Bé, jo crec que cada vegada s'inclou més, però té una explicació perquè també cada vegada hi ha més dones fent la nostra feina, tot i que no és exclusiu de dones, els homes també ho fan però han de voler fer-ho perquè poden mirar el món igual que ho fem nosaltres i també no totes les dones ho fan, vull dir, amb això no vull ser generalista, però sí que crec que en conjunt les dones, potser perquè ho som, mirem el món d'una forma diferent o intentem fer-ho, no? Llavors, com revertir-ho? Jo crec que seguint-ho fent, reivindicant aquesta aposta, perquè crec que és una aposta personal, o sigui, voler veure la meitat de la població del món i explicar-la com cal, és que no és ni tan sols una opció, hauria de ser obligatori, és que fa massa dècades que invisibilitzem la meitat del món, no? I també crec que demostrar amb la feina que aquell mantra de molts jefes que això no ven, aquest tipus d'històries, és fals. Vull dir, perquè si tu fas un periodisme de qualitat, inclusiu, integral, 360 graus, posant la dona al centre i no com una cosa tangencial que doni color al reportatge, doncs també funciona i fins i tot funciona millor, no? Per tant, jo crec que és defensar-ho al màxim, les que ho podem fer, les que triem fer-ho, i també crec que per revertir-ho o apostar hauríem de ser més a les redaccions, que en el cas de casa meva, a la corporació, crec que cada vegada són més dones, però també les direccions dels mitjans. Mentre qui mani a les seccions i al capdavant dels mitjans en què treballem siguin homes, malauradament, no tots, no vull generalitzar, no? Però no apostaran pel tipus de periodisme amb mirada feminista o de gènere, no? I és així de trist, però... Sí, jo també estaria d'acord, no? Jo tampoc no ficaria en el mateix sac ni a totes les dones ni a tots els homes, perquè jo crec que depèn del periodista home i depèn de la periodista dona. Jo crec que ara m'està venint a la ment una entrevista que va publicar diumenge passat al diari Ara a l'escriptora Najat El Hashmi, que no sé si la vau llegir, però deia que hauria de cobrar molt més una auxiliar d'infermeria que la Lamin Yamal, no?
perquè ja fa més per la societat, no? Que és el tema de les cures, que si la Lamine Yamal, lògicament, juga molt bé a futbol, no? Però la gent que li agrada el futbol el fa gaudir, però aquesta posar en valor el tema de les cures, no? Que la gent que es cuida de la vida d'altres persones, no? Jo crec que és important, quan parlem de països en situació de conflicte, no? Més enllà del camp de batalla, jo crec que les dones no cal que siguin heroïnes, el rol que juguen és importantíssim, no? És aquest rol de cura que jo crec que cal visibilitzar i que cada vegada s'està visibilitzant més potser als mitjans de comunicació, no? Mostrar el que fan, simplement el que fan les dones, no cal inventar-se grans coses, sinó visibilitzar el que fan les dones. I que en molts casos també ho hem, crec que experimentat les dues, canvies una mica el marc imaginari de que la revolució tot arreu es fa cridant als carrers i protestant. És que hi ha llocs que et maten per fer això. Llavors, te n'adones que en moltes societats de molts països que hem cobert, al final les grans revolucions es cuinen als fogons de les cuines de casa amb dones que teixeixen complicitats, que s'empoderen juntes entre quatre parets perquè no tenen un altre espai per fer-ho, no? I per tant aquell espai és el seu lloc de resistència. Moltes afganeses o dones d'Iran a vegades em deien que quan des d'Occident ens dieu on són les dones que no estan protestant, doncs evidentment no estem als carrers perquè ens maten per fer-ho i hem de dissenyar altres formes de sobreviure i resistir i protestar pels nostres drets i guanyar-nos-els d'una forma més discreta perquè no ens matin per fer-ho, no? Per tant, crec que també canviar la mirada que des d'Occident, sempre etnocèntrica, vol dir la lluita la fas com pots, on te la deixen fer, no com tu la tens en el teu imaginari. Clar, en relació a això últim que deies, Mònica, normalment en el periodisme de guerra o quan es cobreixen conflictes, no es parla de les dones i quan s'hi parla se les victimitza o es parla de la seva resistència, de la seva resiliència, únicament es parla d'això. Com es pot fer per canviar aquests discursos i aquestes narratives? Doncs mostrant què està passant a la rereguarda de les guerres, no? I la guerra no només és el camp de batalla, no? Sinó que està passant amb la població civil, i en aquest cas són tant dones com homes, com a criatures, no? Jo crec que el més important de les guerres és que a mi em fa molta ràbia quan es parla de la guerra i es porta molt al nostre país, per desgràcia, a la majoria de llocs, és parlar de les guerres com si fos una partida d'escacs. No? Sí, perquè si Israel dona suport a no sé què, mira, m'expliquis milongas. Explica'm què li està passant a la gent. I jo crec que el fonamental és mostrar com una guerra destrueix completament tota una societat, tant homes com dones, com criatures, i això jo crec que és el fonamental quan vas a cobrir una guerra. Com aquella guerra està destrossant completament el país, però no només físicament, sinó la societat com a tal. Però jo crec que no som prou conscients fins a quin punt una guerra pot destruir tota una societat. Donaré un parell d'exemples xorres, que no són res de l'altre món. Quan va haver-hi la gran apagada setmanes enrere, no és que jo tingui mala llet, però jo em vaig alegrar una miqueta. Vaig pensar, mira, que la gent se n'adoni el que és viure en un país sense electricitat. Perquè això és el que passa a l'Afganistan després d'anys de guerra. Les hores d'electricitat són mínimes i a moltes zones del país és que no hi ha electricitat. Sense electricitat no pots carregar el mòbil, no tens internet, no tens accés a la informació, la nevera no et serveix absolutament per res. O sigui, et canvia la perspectiva. Llavors dius, ostres, jo que des d'aquí, des del meu sofà, que dic, per què aquests afganesos i afganeses per què no es revolten i es rebel·len contra els talibans? Escolta'm, és que no hi ha electricitat. Comences a veure les coses d'una altra manera. Per això jo em vaig alegrar, que dic, mira, aquí que la gent se n'adoni del que suposa no tenir electricitat. Zero electricitat en tots els sentits. Això seria d'una banda.
Un altre exemple, jo he vist a l'Afganistan un guàrdia urbà aturar un cotxe que el conductor no s'aturi, fer l'alto i donar-li una bufetada al conductor, no? Que mostra com la guerra normalitza la violència. És a dir, i ells ho veuen normal que un guàrdia urbà li doni una bufetada al conductor perquè no li ha fet cas. No? És a dir, fins a quin punt canvia la manera de ser, no? fins i tot aquests petits detalls, no? Com la guerra, la violència es normalitza en un país. No? I jo crec que el periodisme de conflicte ha de demostrar això, no? Com la guerra pot afectar a tots els sentits a la societat. No? Però és veritat, Mònica, no sé si estaràs d'acord que l'espectacularització mediàtica que patim ara t'empeny a anar a primera línia de front. O sigui, gairebé no es concep que puguis anar a cobrir una guerra i no et plantis amb el xalequito antibales i el casc. De fet, això jo ho parlo en primera persona perquè va passar. El primer cop que em van enviar a Iraq, la primera cobertura de guerra que vaig fer quan vaig arribar mesos després d'estar a Beirut, jo vaig donar molt pel sac, per dir-ho així, al meu equip, perquè jo volia anar a primera línia, allà a Mossul, a veure com Estat Islàmic era expulsat per la coalició internacional. I els companys, l'Oriol Andrés que comentàvem i el Tarek Saleh, el fixer i el càmera, en aquest cas company, que són àngels de la guarda i portaven molt més temps que jo, em van fer veure que era una obsessió absurda. Vull dir que i a més m'ho deien, és que les millors, quan portem uns dies t'adonaràs, Txell, que la teva obsessió d'anar a primera línia de front i potser posar-nos en perill a tots no té cap tipus de sentit perquè allà tot és propaganda el que hi ha primer, només pots comptar morts, ferits, intercanvi de foc i en canvi, si acceptes anar una mica més enrere a la retaguarda que deies, doncs allà hi ha famílies, hi ha moltes més dones, com deies Svetlana Alexievich, hi ha una forma diferent d'explicar una guerra una mica més enrere, no? Però això crec que també has de fer una aposta, de dir, vull sortir a tot arreu com coronel Tapioca gairebé i que tothom em vegi davant de focs i destrucció, o vull fer un periodisme més pausat, però que m'expliqui millor una guerra o una postguerra. També crec que és una elecció que pots fer en les cobertures. Si vols ser el més trepidant i atrevit que arriba on no arriba ningú, que no dic que no s'hagi de fer, potser una crònica, està bé fer-la, però no basar tota una cobertura com fan molts companys, estan palplantats allà amb el micro, amb la línia de foc darrere, perquè allà t'explica ben poc del que hi passa a la regió. Això que dius de palplantat és que a mi em posa molt nerviosa aquest tema de periodistes amb armilla, antibales i casc. A mi em van enviar a Ucraïna quan va començar la guerra. La guerra va començar al febrer del 2022, jo vaig anar al començament o a mitjans de març del 2022 i em va demanar el diari Ara que si podia arribar a Kíev. Jo des d'aquí, clar, veia les connexions, veia ja els periodistes amb el seu cas i jo pensava, és que em trobaré a Kíev, no? Jo anava, en certa manera, anava acollonida, perquè deia, un país que no ha estat en la meva vida, un conflicte que no controlo, em fico a la boca del llop, el que m'expliquen les cròniques que estic veient no pinta gens bé. Vaig arribar a Kíev i és que vaig dir, en sèrio? En sèrio que és això el que està passant? És a dir, els companys es posaven, anaven tot el sant dia sense armilla, feien la connexió, es posaven l'armilla al cas per fer la connexió. Ostres, no enganyis a la gent. Això no és fer periodisme, això és fer el circ. Ho sento, això és fer el circ. Si vols explicar què és una guerra, explica el que és una guerra, explica el que està passant. No facis et passis l'armilla i el cas quan no cal posar-te l'armilla i el cas. Si la necessites, lògicament posa-te-la. Si estàs en una zona realment que la necessites, posa-te-la. Però no, vaig a Ucrània i ja em poso, ara ja no, ara ja, com ja ha passat una mica la onada aquesta, ara ja no se la posen. Però és que jo quan vaig arribar allà vaig pensar, no acabo d'entendre aquesta manera de fer periodisme. No sé, jo no és la meva manera. El que tu deies d'anar a la primera línia de front, jo he anat moltes vegades amb això, acompanyant sobretot unitats militars nord-americanes que estaven a primera línia de front. Per mi, informar des de la primera línia de front
a mi mateixa em va trencar esquemes i jo em vaig intentar transmetre-ho en les meves cròniques perquè jo, clar, veia les tropes nord-americanes el pitjor del pitjor, era l'infern de l'Afganistan. Jo pensava, clar, ells allà aquí, estan aquí arrasant-ho tot, aquí estan en contra de la població. I després em vaig trobar que a la primera línia de foc hi havia jovenets, és a dir, els militars eren jovenets de 18, 19, 20 anys, 21 anys, que no tenien ni idea de res, que havien anat a parar allà perquè s'havien enrolat a l'exèrcit per tenir una feina i havien acabat a l'Afganistan. Llavors, allò a mi em va trencar realment, deies, ostres, realment em va canviar molt la perspectiva, no? Les coses no són blanques o negres, no? Hi ha molts grisos. No? Llavors, veure aquesta part humana, no? Doncs quan es parla dels militars, qui són aquells militars que estan allà, no? Exactament. Per mi almenys em va ser també molt constructiu, almenys a l'Afganistan. Una mica lligat al que dèiem, com moltes altres professions el periodisme no és neutral i la decisió sobre parlar d'un tema d'un altre o sobre un conflicte d'un altre al final depèn de decisions de gent que està aquí, de directors de diari, de caps de redacció. Normalment es fa des d'un punt de vista hegemònic, occidental, per dir d'alguna manera, masculinitzat. Volíem preguntar-vos com podem sortir d'aquí, per començar, d'aquesta visió, si és que es pot, com ho heu gestionat vosaltres quan heu pogut fer-ho i això, quin paper juga sobretot aquesta visió dins del periodisme internacional actual. Com podem sortir d'aquí? Aquesta és la pregunta del milió. Bueno, una manera seria llegir la revista Yemallà, no? Que aneu més enllà, per exemple. Però la veritat és molt difícil perquè la visió que tenim és una visió completament occidental, influenciada per les grans agències de notícies, no? A més, per això. I llavors jo crec que som molt ignorants en general i que veiem una part molt petiteta del món, no? Que és Europa, que és minúscula, Estats Units i Pròxim Orient, o sigui, ara ja és que més enllà ja no veiem més, bueno, la Xina perquè ens interessa econòmicament, però més enllà es pot dir que no hi ha res, ni Amèrica Llatina, que hauríem de tenir més vincles culturals, potser Milei, Argentina, alguna cosa, però després ja és que no sabem ni el que està passant, i ja Àsia ja ni sabem no sabem ni els països que hi ha allà, no? I Àfrica ja ni té cuent, no? Llavors jo crec que tenim una visió realment molt limitada del que està passant al món. No? Solució és que no sabria dir-te. Solució és, jo crec realment en la importància del periodisme internacional perquè el que passa a l'altra punta del món ens afecta directament. Una prova va ser el coronavirus, no? Que quan va començar dèiem, bueno, aquells xinos, no sé què, i resulta després com ens va afectar. Jo crec que la clau és invertir realment en periodisme internacional, però veiem que cada vegada els mitjans de comunicació aquí som més provincians, no? Malauradament. És que, bàsicament ens centrem en les notícies d'aquí i si hi ha un parell de notícies internacionals ja s'ha acabat. O sigui... Estic d'acord amb tot el que diu la Mònica. No sé qui deia fa temps que si mirem el mapa d'on hi ha els conflictes al món, que són gairebé 60 amb 100 països implicats, i el comparem a on hi ha les corresponsalies dels principals mitjans de comunicació al món, aquests dos mapes no encaixen. O sigui, els interessos informatius que tenim a Occident en els nostres mitjans estan molt lluny d'on realment hi ha coses que passen, però realment només ens interessen els conflictes que ens toquen de prop perquè ens poden esquitxar o que hi tinguem interessos que puguem aprofitar i només ens movem al voltant d'això. De fet, d'aquesta 60 de conflictes, de què estem parlant? De Gaza, ara, d'Ucraïna, amb sort, i si ho coles suplicant molt Iemen, si hi ha aquelles imatges que
Sí, Sudan... Potser a TV3, Sudan, però... Sudan del Sud és difícil, no? Vull dir que mirem del que parlem amb tot el que hi ha obert. Per mi el repte és poder anar als llocs, que a Gaza veiem que no hi podem anar i això ens fa que deshumanitzem encara més els palestins perquè no hi ha el que hem de fer els periodistes, que és humanitzar, tenint la gent davant, parlant-hi, mirant-la, acariciant-la, escoltant-la. Tot això està perdut, però també com a Afganistan, que tampoc hi podem accedir, per tant, cada vegada hi ha menys informació i això fa que els talibans també s'acarnissin més amb la població, no? Però també poder-hi anar perquè econòmicament els mitjans aposten. El bon periodisme vol temps, és car, necessita de recursos i jo crec que el repte més important que tenim ara en quant a aquest ofici és la precarització. O sigui, és la pressió màxima, no? Cada vegada l'empresa busca, en molts casos, doncs que gairebé el periodista doni les gràcies perquè l'han contractat i pot viatjar pel món explicant batalletes, no? Sense pensar que aquella persona doncs, ha de viure i amb sort haurà de viure i haurà d'ajudar a viure els seus i jo crec que és una professió que està en risc d'extinció, la de corresponsal. Crec que cada vegada som menys i que cada vegada es viu més a base de freelance que posen a pagar el seu cos, la seva vida i la seva passió és la moneda de canvi. No? I mentre no canviem això, serà difícil revertir la situació. L'última pregunta que us volíem fer i que hem fet a totes les periodistes que hem entrevistat és que, referent al que dèiem al principi, no? Del nom del podcast, d'una trinxera pròpia, doncs d'això de tenir com els nostres espais com per relatar el món, per relatar-nos nosaltres mateixes, això traslladat al periodisme i a la professió, quina diríeu que és la vostra trinxera? Jo hi he pensat una mica perquè tu no t'has mirat, Mònica, però jo m'he mirat una mica les preguntes, per tant contesto jo, que així pots pensar-t'ho. Jo ho he pensat i queda malament dir-ho, però a la vegada és real i és molt de corresponsal amb lo de les 3D, de Drunk, Divorce and Depressed. La meva trinxera seria un bar. Però us explico, perquè al bar jo he escrit la majoria de llibres que he publicat, els dos els he escrit a un bar. I els he escrit bevent, a vegades alcohol, però compartit amb les dones donasses que més estimo. I a vegades en silenci, a vegades compartint, a vegades rient, a vegades plorant, veient la vida passar. Per tant, la meva trinxera seria un bar sempre, sola o acompanyada, fent o no fent, escrivint, pensant, somiant, compartint, brindant i celebrant la vida. No? Aquesta seria la meva habitació. Increïble. Bueno, aquesta pregunta sí que me l'havia preparada una mica. La meva trinxera, clar, jo la interpretació que he fet és completament diferent a la teva. La meva trinxera seria anar als llocs. Per mi el bon periodisme, no es pot fer bon periodisme sense anar als llocs. Que a veure, lògicament no sempre pots fer-ho, no? Però anar als llocs no vol dir no cal que te'n vagis a l'altra punta de la Conchinchina, sinó que aquí també hi ha moltes coses que estan passant aquí al costat de casa meva, de casa nostra, però anar, parlar amb la gent, veure-ho amb els teus propis ulls, olorar-ho, sentir-lo, o sigui, tot, no? Jo crec que és molt diferent el periodisme que puguis fer una entrevista per telèfon a anar i sentir-ho tu mateix, no? Per mi això és la meva trinxera com a periodista, no? Jo crec que en el moment que no faci això deixaré de ser una periodista com jo crec que ha de ser una reportera, no? Jo aquesta la compro, també, però la meva trinxera era del reposo del guerrero, el descanso, em fa el descanso, que si no sembla, mira, la borratxa i la... Tot és legítim, Totes dues valen, no? I tant, i tant, i tant, i tant. Bé, doncs, per acabar, agrair-vos. Moltíssimes gràcies, Mònica Txell, per haver estat aquí, per haver compartit la vostra experiència i la vostra mirada sobre el periodisme. Moltes gràcies a tots i totes, també, per estar aquí. Us encomanem a escoltar el podcast, que sortirà la setmana vinent. I res, que ha estat un plaer.
i dir que aquest podcast rep el suport de l'Institut Català Internacional per la Pau i la col·laboració tècnica del company del Cristian i l'Hernan, que avui no hi és, que també els volem agrair la feinada. També fer una menció especial a Rosa Canina, que ens han fet les músiques i les sintonies, que ja les sentireu i són molt xules, també seguiu-les. I també gràcies a la Sara Minillán, la Martina Madaula i la Marta Ormaechea, que són les altres membres de Iemaià, i la Blanca Ormaechea, que també ha col·laborat amb aquest podcast fent els doblatges. I ja està, ja ho hem dit, que si us voleu fer sòcies a donar suport, doncs que tot més que benvingut, perquè tenim merchandising, i no marxeu, que també hi ha una mica de pica-pica. I ja està, que moltes gràcies i esperem que us hagi semblat interessant, i especialment gràcies a Txell, Mònica.